Benvinguts i benvingudes al programa 5 del Radio Campus. Nosaltres som Sarti, Guillem, Àngela i jo, Marta. Durant el programa anem a tindre una secció especial que farem un joc amb Aitana Cucart i Javi Casanova. Després tindrem una secció musical que vos la diran Guillem i Sergi. I per últim, Àngela vos dirà un anunci. Anem a començar amb la secció especial que és el joc. El joc es diu Adivina l'objecte. Posarem esto entremig d'ells dos i cada un tindrà un objecte i l'altre tindrà que adivinar quin objecte té l'altre. Passen Aitana Cucart i Xavi Casanova. Ara Aitana va dir-li quin objecte té. Jo tinc una llibreta. Pues jo tinc això que fiquen tipus com un estuche. Sí, això, un estuche, això. Joder, no m'eixia el maldito nom, tu. Això, l'estuche. Vale, pues obri l'estuche. Vale. Espera't. Mira. Ja està. Ja està. Això no són estuche, Ho diràs tu. Fes que caiga la llibreta. Sí, això té pinta de llibreta, sobretot, Sobretot de llibreta. Ja ho veig. Vale, pues tira l'estuche. Ja està. No ho he sentit. Da igual. Vale. Bueno, pots escriure en la llibreta. Pots obrir la llibreta, per favor? És que obrir una llibreta no fa ruido. Ah, claro, veritat, perdó. Bueno, pues pregunta tu. No fes una altra pregunta? No, pues és que... Pots obrir la llibreta? És la mateixa pregunta. Obri-ho, perquè jo sé que no és una llibreta. I què creus que és? Un estuche. No. Estuche té pinta. Jo Vale. crec que és... Vale. Mereja l'estuche en l'aire. En l'aire. Sí. Ha vist? Ha sonat molt. És que està buit. Vale. Xavi tiene que fallar algún ruido. Intenta fer... Mira, pega-li a la xapa, tipo, això que té la llibreta, pues fer això, en la llibreta, no sé. Fer-li un robin en la llibreta. Això és la taula. Se te Pues pinta eso. que és la taula. Ah, vale. Ara tu pregunta. Vale. Trau un boli de l'estuche. Vale. Ja està. Edo le deixa caure. Ja veus? Bueno, pues... és que jo crec que tu tens un boli, però bueno. Crec. ¿Crees que tienes un boli? Sí. Té un boli. Sabia. Una llibreta o algo? No. Ah, bueno. No, fàcil. Així és. Ara anem a continuar amb la secció musical, que vos la faran Guillem i Sergi. us recomanem grups musicals Auxili,
Jackson 5 i Estopa. I ara Guillem vos dirà 3 més. Mecador, la fumiga, la oreja de Van Gogh. I ara, per últim, Àngela vos farà, vos dirà un anunci. Acadèmia per a entrenar a padres, per a que diguen sí. Un aparato per a que diguen sí. Així ho diran. I s'ensenyen 3 classes a la setmana. Després d'ahir vam tindre el partit d'octaus de final Espanya contra Portugal i vam guanyar 1-0 Espanya amb el gol de Mikel Merino en el minut 91. El pròxim partit serà el 10 de juliol, que seran els quarts de final Espanya contra Bèlgica. I fins ací el nostre programa de Radio Campus. Adeu!